Les guies didàctiques interactives del nou projecte TRAM 2.0 per a cicle mitjà de primària de Text La Galera s'han pensat de manera que es puguin aprofitar al màxim els recursos digitals que s'hi proposen per a treballar col·lectivament a l'aula, tant amb la pissarra digital interactiva com amb un ordinador i un projector. Els recursos proposats s'han creat expressament o bé s'han seleccionat amb cura, i la guia inclou unes orientacions per a fer-los servir adequadament i treure'n profit. Podeu accedir a les guies didàctiques interactives des del CD que trobareu encartat en la versió impresa de cada guia, o bé des de la nostra web, on les trobareu a l'apartat de primària. El menú inicial permet triar entre les 4 àrees disponibles. En entrar en una guia, s'accedeix a la vista del llibre de l'alumne, que se'ns presenta en un format de doble pàgina. Les pàgines del llibre de l'alumne es visualitzen netes, exactament iguals a les que tindran els alumnes en el seu llibre en paper. A la banda esquerra hi trobareu el menú de navegació. Sobre fons negre hi ha l'accés als diversos apartats de la guia didàctica interactiva. En el primer, trobareu la presentació i l'explicació del projecte i d'altres informacions d'interès, com la contribució de l'àrea a les competències bàsiques, els objectius de l'àrea, els criteris d'avaluació, etc. La resta d'accessos porten directament a cada una de les unitats del llibre i també els continguts transversals que es proposen al final de cada trimestre. Al capdavall d'aquesta columna podreu cercar una pàgina determinada del llibre o bé passar a la pàgina següent. La segona columna permet diferents accessos. En primer lloc, a les orientacions didàctiques. Aquí es fan suggeriments o propostes i es donen idees sobre com treballar els diferents continguts de cada doble pàgina amb els alumnes. Hi trobareu les icones que porten els recursos digitals seleccionats per a aquesta doble pàgina en concret. Hi pot haver recursos diversos: activitats interactives, galeries d'imatges, vídeos, textos, pòsters, àudios, enllaços, animacions, eines per a programar, activitats de reforç i ampliació i, en el cas de coneixement del medi, recursos en anglès. Els diferents recursos digitals es poden cridar també des dels accessos directes que hi ha a continuació. La icona que trobem després obre una finestra amb les solucions a les activitats que es plantegen en el llibre de l'alumne. Les guies interactives són personalitzables. Els mestres hi podeu afegir materials propis que tingueu a l'ordinador o recursos de la xarxa. Aquesta opció és exclusiva de la versió en línia de la guia. Al final d'aquesta columna trobareu les eines per a ampliar o per reduir la vista de la pàgina que es té en pantalla. I també l'accés a la graella o menú general dels recursos digitals de la guia interactiva. Aquest menú permet tenir accés a tots els recursos, ordenats per àrees, per unitats i per tipus. Des del menú també es pot accedir directament a tots els arxius i recursos. Des de la graella de recursos es pot tornar a la vista del llibre de l'alumne. Les guies interactives del projecte TRAM 2.0 de Text La Galera són una ajuda valuosa en la tasca docent. Ofereixen una gran quantitat de recursos i, sobretot, orientacions a l'hora de fer-los servir.